començarà el dia amb sol i algun núvol, però a la tarda començarà a ploure i no pararà fins dimecres. Així que prepareu el paraigües. Dijous i divendres tindrem sol i durant el cap de setmana pot sortir algun núvol. La temperatura mínima serà de 6 graus i la màxima de 14 graus. Espero que tingueu una bona setmana. El tercer dilluns de gener se celebra el dia de Martin Luther King. Es fa en aquesta data perquè és una dia pròxim al del seu naixement, que va ser el 15 de gener. Martin Luther King va ser el líder del moviment per als drets civils que ciutadans afroamericans. Va lluitar per una igualtat de races als Estats Units. Aquest festival se celebra des del 1983. Als Estats Units és un dia festiu durant el qual les escoles i les oficines no obren, les ciutats s'omplen d'activitats per grans a petits. S'han fet moltes pel·lícules i documentals sobre la seva vida i la seva lluita. Algunes d'aquestes són Alpha Man, Semla o la lluita pacífica de Martin Luther King. Adeu! Les llegendes diuen que el primer arbre de Nadal es va decorar a Letònia. Ho sabíeu? Es creu que es va posar a la plaça de l'Ajuntament de Riga l'any 1510. Aquesta tradició continua avui en dia i es posa i es decora l'arbre al mateix lloc on fa 4 segles es va estrenar la tradició que ha passat per tota Europa. Els arbres letons solen estar decorats amb espalmes i adorns, però inclouen també elements naturals com ara la palla. A mi m'encanten i espero que a vosaltres també. Adeu! Ara, amb la terrible pesta porcina, hem de defensar els nostres productes més que mai. Us explicarem què és la cansalada virada, una espècie de bacon, però sense fumar i català. Acompanya molts plats de la nostra gastronomia, com, per exemple, el famós trinxat de la Sardenya o els cigrons estofats. La cansalada virada prové de l'edat mitjana i deriva del concepte de carn salada, ja que llavors no tenien nevera i la millor manera de conservar els aliments era en sal. Us aconsellem que la tasteu i veureu com de bona arriba a ser.